Bueno, vinga. Aquí més avall, ara hi ha dues baixades. Després pujarem una mica i baixarem un corriol a la dreta. Gas! Gas al matalàs! Ara ve la baixada més forta. Hola. Ara aquí agafarem un corriol cap a la dreta. Aquí. Aquí, Jordi, aquí. Aquí. Eh? Home, jo sé que t'agraden els... Ojo el cap! Ojo! No et queixis, que t'estic entrenant per aquesta que faràs per allà dalt, per Tremp. I no és maco això, noi?